Els inputs que vaig rebre és com si minimitzessin, em parlaven de microictus i era com si minimitzessin tot plegat. Jo em pensava que, encara que fos un microictus, que s'actuava amb un protocol. I no, en cap moment amb el microictus no es va activar cap protocol en el cas de la meva mare. Clar, des de la Seguretat Social ens van enviar a Sagrat Cor, com que no ens va funcionar, vam pensar, vinga, tirem de mútua, ja que l'està pagant. I després, valorada per Sagrat Cor, per Dexeus i per Quirón, penses, jo no la puc portar al clínic perquè és com una exageració brutal, és com si estigués col·lapsant unes urgències quan ja m'han dit que és el que hi ha i que bueno, però clar, jo veia com un empitjorament, però clar, en aquell moment estàs en nebulosa, no saps si és un empitjorament perquè és la teva pròpia mare i està bé un dia i malament a l'altre, clar, no saps. I llavors, bueno, un cop vam estar al clínic, ha estat el moment de trepitjar terra ferm, perquè allà va estar uns quants dies a la unitat ictus, totalment monitoritzada. També veus molts altres pacients i calibres una miqueta en quin punt estàs. Sí, tenia molt clars els 3 ítems que havia de mirar, fer-li dir una frase, fer-la somriure, fer-la pujar a les extremitats, però jo no tenia clara l'avaluació que jo estava fent. Com a filla hi ha molts sentiments implicats i llavors no ets metge i cal que algú que et digui, mira, no ets metge, has de trucar i que et donin una opinió i si t'equivoques, t'equivoques. I després d'aquí ja, quan van veure que podia caminar, quan la van tenir en horitzontal durant diversos dies per veure com reaccionava els anticoagulants i van veure que bé, que la pressió no s'alterava, ho van fer tot com molt gradual. Llavors la van passar a una habitació i de l'habitació ràpidament ens van oferir un sociosanitari o venir cap a casa amb ingrés domiciliari. Pel tarannà de la meva mare i nostra, doncs creiem que la recuperació seria millor a casa i ara estem amb això. Llavors, jo el meu primer impuls va ser dir, doncs, sisplau, veniu cap a casa meva, però des del clínic, fins i tot treballadora social i tal, ens va dir, mira, millor el seu entorn, perquè si s'ha de recuperar, si ha d'aprendre a adquirir una nova autonomia, doncs que sigui el seu entorn és molt important, veure com és el seu quarto de bany, com és la seva habitació, la seva cuina, no? I llavors, bueno, doncs vam anar cap a casa seva i ara el meu pare està portant pràcticament tot el pes, perquè clar, ràpidament t'incorpores a la feina, jo m'he demanat una reducció de jornada al 33%, o sigui, m'ha costat molt entendre com s'esgota el cervell per coses molt senzilles, com estar atenta a una conversa, ni tan sols intervenir. Si ella té alguna visita, que les intentem minimitzar, perquè realment després d'una visita se li agreuja les seqüeles, doncs si intenta seguir el curs d'una conversa es cansa molt, quan ara ha sortit a fer un voltet amb la fisio, llavors amb nosaltres no s'atreveix encara a fer el voltet, encara se sent insegura perquè pot caminar però l'equilibri el té una miqueta compromès, i la mà dreta s'està treballant molt amb la fisio des que estem al clínic, però la mà dreta encara no ha recuperat. Llavors té alguna llacuna de memòria però és intermitent, és a dir, jo li puc parlar d'alguna veïna de tota la vida i no se'n recorda de qui és, i a l'endemà sí que se'n recorda. Operacions molt senzilles, com 17-3, no les sap fer. Llavors, clar, dius, això compromet també, no pot fer, doncs no podrà fer compra, potser ja mai més sola, no? Bueno, són coses que no passa res, a mi m'interessa més que la meva mare es pugui comunicar i bueno, encara que sembla equilibri una miqueta malament moure's, però bueno, a ella li encantava cuinar, doncs clar, amb el braç dret ja no pot. I bueno, així estem. I bueno, no ens han fet una previsió clara de què arribarà a recuperar i què no. Sé que ens han dit que és un procés lent i que en un any i mig des de l'ictus veurem què recupera i què no. Els professionals treballen molt, sí que minimitzen per la comparativa, no? Però bueno, sents que estan treballant per tu. I ara el següent pas és com ens organitzarem quan la part pública s'acabi, no? Doncs què farem, no? Vull poder cuidar-la directament, dutxar-la, ara que necessita poder-la dutxar jo, ajudar-la a pentinar, tallar-li les ungles, tot això que no pot fer ara, doncs poder ser-hi jo. I bueno, ja anirem veient. I a part, si he d'invertir en alguna cosa,
volem que sigui invertir en rehabilitació, en que ella pugui guanyar autonomia, no? Perquè la veritat, jo tenia molta por amb el tema ictus, que la meva mare s'enfonsés emocionalment i sí que és cert que és obvi, hi ha punts del dia que està tocada i diu quina penitència i tal, però té moltes ganes de lluitar, de tirar endavant i amb els exercicis que li ensenyen i que li anoten, ella després continua i continua i matxaca i matxaca. Jo crec que això ens dona una tranquil·litat als familiars de saber que està aferrada a la millora, a la vida i a tot plegat.